Aquesta és una web molt especial que ningú pot conèixer. Aquí estan penjades les troballes del meu amic Alberto Knox, un especialista en documents desapareguts al llarg de la història. Va trobar uns fragments originals que parlen de la formació de l'univers, feta per un grup de filòsofs totalment desconeguts. Però temo que aquest descobriment li ha costat la vida, perquè ha desaparegut. Per sort, abans de desaparèixer em va deixar a la bústia aquest sobre i em va enviar el vídeo que podeu veure a sota d'aquest. Al sobre hi ha breus escrits originals que amb tota probabilitat van estar escrits abans de Crist. També hi ha notes dels seus descobriments, el que passa és que està tot desendreçat. A més, sospito que va dibuixar un mapa del lloc on va trobar aquestes troballes i d'on possiblement eren els filòsofs. És possible que estigui amagat al llarg d'aquesta web. Estigueu atents a totes les pistes, reviseu pestanyes, reviseu vídeos. He creat aquesta web per deixar constància de la troballa del meu amic. Seràs capaç d'endreçar tota la informació i contestar a les preguntes que es troben a la pestanya d'instruccions?